benvinguts. Tornem a reprendre la nostra cerca de respostes a preguntes que solen ser complicades i no tothom es planteja respondre de manera coherent. Nosaltres les busquem en el lloc que entenem que planteja la realitat de la mort i li dona una solució raonable i esperançadora. Soc en Jordi Abad i m'acompanyen en Joan Carles Panyalbert davant del micròfon. Què tal? Hola, què tal? Benvingut una altra vegada. I l'Edgar Pérez en els controls de so. Avui farem un repàs a l'Antic Testament per veure quina era l'esperança que mantenia aquells creients. I comencem amb unes paraules de l'apòstol Pau quan escriu als Hebreus. Què ens diu? Trobem a Hebreus 11, 17 i 19 aquest passatge bíblic. Per la fe Abraham, posat a prova, va oferir a Isaac i era el fill únic que oferia, sobre qui descansaven les promeses. Estava convençut que Déu és poderós fins per al ressuscitar els morts, per la qual cosa el fet de recobrar-lo ha esdevingut una prefiguració. L'esperança de l'Antic Testament veiem que no es fonamenta en les idees gregues sobre la immortalitat natural de l'ànima, sinó en l'ensenyament bíblic de la resurrecció final dels morts. Però com podria tornar a la vida un cos humà que ja no existeix? Com pot recuperar la seva identitat algú que ha mort potser fa segles o fins i tot mil·lennis? Aquestes preguntes ens porten a reflexionar sobre el misteri de la vida. Reflexionem amb aquest misteri vers el desenvolupament de la noció de la resurrecció final en èpoques de l'Antic Testament. I un dels personatges que ens presenta més claretat aquesta esperança és Job. Sí, tenim, per exemple, a Job, al capítol 19, del 25 al 27, com aquest bon home que ens presenta la paraula de Déu com un fill de Déu perfecte en tot, va viure una experiència impressionant. Bueno, impressionant, no? Perdre això, tot el que tens a la vida de valor en un sol dia. El coneixem com el Sant Job. Sí, no, perquè li cau en un dia tota la desgràcia del món. Perdre totes les riqueses, les propietats, els fills, els seus servents, tot el que posseïa. Fins i tot va perdre la salut, ho va perdre tot. Clar, és en aquest context de Job que ell va escriure: jo sé que el meu Redemptor viu i que a la fi s'alçarà pel damunt de la pols. I fins després d'arrencada aquesta pell, en la meva carn he de veure a Déu. L'he de veure jo per mi mateix i els meus ulls el veuran. I no un estrany, encara que dintre meu els ronyons se'm consumeixin. Home, això denota una esperança, un més enllà. I està en un moment molt crític de la seva vida. La seva dona, la seva esposa, no ho comprèn. Fins i tot li arriba a dir: escolta, per què no maleeixes a Déu i et mores ja d'una vegada? Com és que pots encara continuar creient en el Déu amb tot el que t'ha caigut a sobre? I això és una reflexió que d'alguna manera tindrien que fer tots els creients. Per què creiem en Déu? Perquè si creiem en Déu solament per motius egoistes, de dir: ostres, és que m'anirà millor. Si no crec, estem en un risc seriós de que aquesta vida, tard o d'hora, et venen mal donades i fugirem ràpidament del seu costat, quan és quan més el necessitem. Mm-hmm. Perquè estimem els fills? Perquè ens fan gràcia o perquè els estimem de debò i ens surt del fons del cor i volem ajudar-los i tirar-los endavant? Al final, l'amor té a veure amb una relació íntima, no? De confiança, d'estima incondicional, de ser feliços més donant que rebre'n. Clar, si aquest concepte el perdem amb la nostra relació amb Déu, tard o d'hora, allò es malogra, no? Igual que es malogra entre nosaltres. Igual ens pot passar el que li passava a Job, que no era conscient de que estava enmig d'una situació de la que no tenia res que veure. Estava enmig d'un conflicte que nosaltres en aquest programa ja hem plantejat més d'una vegada, entre Déu i Satanàs, entre l'originador de la vida i el que va anar o va en contra d'aquesta vida, entre el bé i el mal, la justícia, la impostura, la veritat i la mentida. Llavors estem enmig de tot això i Job estava enmig de tot això i poder ell no se'n va donar compte al principi i volia morir-se.
Clar, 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 estava desesperat com estaria en qualsevol de nosaltres. Però la seva relació amb Déu diària, de confiança, va fer que davant de la gran crisi ell es mantingués de peu aferrat, arrelat a les promeses del Senyor. I és curiós, perquè és molt interessant que ell nomena el seu Redentor. I el seu Redentor ja està apuntant a la promesa de lliurats dels pecats d'aquest món i de la mort i de la conseqüència dels pecats. Així que ell es va aferrar amb més força que mai davant de tot el dolor, no?, que li inundava en aquells moments. Per cert, promesa que ja trobem al principi del relat bíblic. Sí. Quan Adán i Eva van decidir desobeir, emancipar-se de Déu, Déu els va dir, bueno, jo us estimo, sou els meus fills, i aniré darrere vostre per pogueu-vos treure de tot aquest enrenou en el que us heu ficat. Sí, sí. És a Gènesis 3:15 que ja dona la promesa, però li dona la promesa a Adán i Eva dirigint-se precisament amb aquella serp, a aquell enemic que està disfressat com es disfressen els nostres dies, i ja li condena, no? Ja li adverteix i per una banda ja li diu, ei, ja això ho tens perdut, no? Tu em faràs mal, tu perseguiràs el meu poble, a la dona, la feriràs, feriràs la seva descendència, em buscaràs a mi i em feriràs a mi en el taló, però jo t'aplastaré al cap. Jo et dominaré perquè jo sóc el teu creador. Aquest primer missatge messiànic i de redempció i de vèncer a les conseqüències del pecat, en el mateix moment, abans de ser expulsats de l'Eden, ho van rebre aquells primers moradors de la Terra. I fins als nostres dies seria bo no oblidar mai aquella gran promesa. Aquí hi ha un plantejament que ens podem fer, que és com podem aprendre a confiar en Déu fins i tot enmig de les dures injustícies de la vida, o sigui, d'aquelles coses que ens passen, que diuen, bueno, i per què a mi? O sigui, i què és la pregunta que es feia Job? Sí, al final, quan arribem davant del sepulcre, la mort és un dels problemes, el problema més greu que pot tenir l'ésser humà, sobretot si no té esperança amb la solució amb el seu creador. Llavors, davant d'aquest poder, davant del sepulcre, tenim que reconèixer que els éssers humans estem totalment impotents. I ara què? I ara què fem? Algunes persones pensen que no són tan impotents, sinó que confien en les pròpies obres, en la pròpia riquesa, amb el seu propi esforç per aconseguir coses, per tindre un estatus una mica més segur. Sí, sí, sí. Malauradament, a l'ésser humà es pensa que les riqueses li podrà lliurar un dia, si no ara, més endavant de la mort. I sabem claríssimament que això no és així, no? Que tots, després dels escacs, anem a la mateixa caixa. Exacte. I totes les riqueses on van? Pues, de vegades, quan no hi ha ni hereus, no?, al final acaben on ni s'imaginen, no? Però sí que és veritat que hi ha el salmista, hi ha passatges molt, molt interessants a la paraula de Déu. Per exemple, hi ha en Salms 49:15, llegim aquest passatge. En canvi, Déu rescatarà la meva ànima de l'urpa de l'abisme perquè se m'endurà amb ell. Ja sempre, en l'Antic Testament, ens trobem una i una altra vegada missatges d'esperança. Missatges de personatges bíblics que han confiat plenament en Déu. Personatges que han sigut líders espirituals, que han sigut reis, que han sigut gent humil. Aquest Job era ric, però ho va perdre tot. Però la confiança en Déu li va fer recuperar-ho tot i multiplicar-ho per dos. Però no importa si som més ric o menys ric en coses materials. La riquesa més gran és valorar adientment el que és la fe i l'esperança en Crist. Sí, no, deia que d'una banda hi ha el neci, que mor, encara que tracti de trobar seguretat en les posicions i els èxits transitoris, i en contrast, el savi, que contempla més enllà de la mortalitat humana, de la presó, de la tomba, i veu la gloriosa recompensa que Déu li reserva.
Clar, nosaltres, com a creients, pensem que el savi és el que creu en Déu i el neci és el que es pensa que, bueno, que gràcies als seus esforços pues, podrà tirar endavant, com diuen alguns, que estan congelats, perquè quan es descobreixi un antídot per la seva enfermetat, els descongelen i els curen. O sigui, que només amb els diners poden confiar. Sí, és així. I fixa't, el que una i altra vegada ens porta la paraula de Déu és la gran miopia, de vegades, humana, al tenir aquests conceptes amb les nostres ments. Et comparteixo un altre salm, el 71-20. Com diu el salmista aquí? Tu que m'has fet veure tribulació i grans mals, tornaràs a refer la meva vida i de les fondàries de la terra em faràs pujar un altre cop. Una vegada, una altra vegada, ens surt la mateixa idea. Aquí trobem aquesta commovedora expressió que apunta directament a l'esperança de la resurrecció. També ens parla el salmista que busca la seguretat i l'esperança en Déu mentre que està envoltant d'enemics. Aquí el que escriu aquest salm és el rei David, i ell sap que els seus enemics, els seus acusadors, que d'alguna manera acusen també a Déu de que li ha abandonat en el mig de les tribulacions, ell un cop i un altre cop, primer als salms 49 i ara aquí a 71, ell es manté ferm en les promeses de protecció primerament de Déu, dels nostres enemics, però també de l'enemic més gran que tenim en el món, que és la mort, que també serà vençuda. I això ho té molt clar aquí el salmista. Més endavant ens parla, per exemple, fixa't, és que tot el Salm 71 és molt ric amb expressions de lloança, reconeixement i esperança. Diu, per exemple, amb la certesa de que Déu era la seva roca i la seva fortalesa, el salmista li diu: sigues per a mi una roca de refugi on recorri jo contínuament. El verset 3. No en rebutgis en el temps de la vellesa. Quan la meva força s'acabi, no em desemparis. Ell reclama, però perquè reclama perquè té confiança. Oh Déu, no t'allunyis de mi. Déu meu, acudeix aviat al meu auxili, verset 12. I després, què afegeix el salmista? Tu que m'has fet veure moltes angoixes i mals, tornaràs a donar-me vida i de nou m'aixecaràs de l'abisme de la terra. La seguretat, la confiança plena de que aquella promesa que està en un futur, ell vindrà amb poder i guanyarà la mort i tindrà la solució als nostres problemes amb la mort. És a dir, que això de la resurrecció i d'aquesta esperança no és un invent del Nou Testament. O sigui, això no s'ho han inventat els apòstols. Ja és una fe, una creença, una confiança que ve des del principi del món. Molt arrelada del poble de Déu, des dels inicis. Així és. Clar, i aquí, per exemple, és quan canviem a Isaïes, en contrast de lo que veiem una miqueta amb els profetes que hem comentat o els textos que hem compartit fins ara, d'alguna manera ens afegeix una visió nova, i és que amb la resurrecció dels morts hi hauran dos destins diferents. Mira, per exemple, podem llegir Isaïes 26:19. Diu: els teus morts viuran, les teves despulles ressuscitaran, desperteu i canteu els qui lleieu a la pols, que la teva rosada és com la rosada dels camps i la terra retornarà als seus morts. D'alguna manera, aquí està enfocant-se a les conseqüències més boniques i prometedores d'aquells que han confiat en Déu. Però sabem per la paraula de Déu també que no tots tindran, no hauran triat aquest camí de la resurrecció a vida eterna, de la resurrecció a terminar amb tots els mals d'aquí, de la terra. Això que ens estàs plantejant té un contrast entre la infinitud, o sigui, com diria, el ser humà que no pot, que no té capacitat, està desvalgut, i l'omnipotència divina. O sigui, dius, tranquil, que jo puc, que jo et puc ressuscitar, que tu et mores, però jo no, que jo segueixo. O sigui, que jo tinc la capacitat de viure la història des del principi fins al final.
I és una certesa que un cop i un altre cop repeteix el nostre Redemptor i Creador: teniu la completa seguretat que jo faré que la meva justícia recaigui i us cobreixi tots els vostres pecats, que de tot cor us heu empenedit i heu confiat plenament en la meva justícia. D'alguna manera, cada text que ens arriba a través dels profetes i patriarques, i apòstols també, el que està refermant o reavivant és la nostra esperança amb la promesa primària, de que, escolta'm, que hi ha una solució al problema de l'amor i que està a les seves mans. I aquesta solució la fa nostra i ens la regala. És la gràcia de Déu. Nosaltres no tenim que fer res, solament confiar en les seves promeses. I això és el més meravellós de l'Evangeli. Portem tant de temps escoltant que teníem que fer alguna cosa per guanyar-nos la salvació, i ara, quan anem a la paraula de Déu, descobrim de sobte que no és així, que ens la donen de gratis. Solament tenim que confiar, tenir fe, viure una relació de confiança amb les promeses del Senyor. Això és el que ens donarà, i Pere ho diu en una de les seves epístoles, la primera epístola i capítol 2, diu el concepte de que per les promeses rebudes a través de Jesucrist nosaltres podem accedir a la naturalesa divina. Quin pensament més bonic. Això és interessant. Podem accedir a l'eternitat del nostre Déu, en el que vam ser creats amb aquest propòsit de per l'eternitat poder conviure amb ell i totes les seves benediccions. O sigui, que en definitiva l'important és copsar que, sigui quina sigui la nostra situació, Déu és allà, té interès. I en última instància la nostra esperança no es troba en aquesta vida, sinó en la vida futura. Així és. O sigui, la vida eterna que tenim en Jesús després de la nostra resurrecció quan ell torni. Aquesta seria la conclusió. És així. Quan arribem, fixa, quan arribem al profeta Daniel, Daniel capítol 12, de fet és el llibre, és un dels dos grans llibres de la profecia bíblica que assenyala els últims temps. Però Daniel, d'una manera molt clara, ens apunta en que hi ha un judici diví, i aquest judici és el que d'alguna manera arribarà un moment que hi haurà una separació dels que accepten viure l'eternitat amb l'amor de Déu i els que rebutgen aquest regal immerescut per tots nosaltres. Fixa't com diu el passatge aquest de Daniel 12, verset 1 primerament, diu així: i en aquell temps s'aixecarà Miquel, el gran príncep que fa costat als fills del teu poble. Hi haurà un temps d'aflicció com no n'hi ha hagut des de que existeix una nació fins llavors. Però en aquell temps el teu poble serà alliberat, tot aquell que sigui trobat escrit en el llibre, i jo afegiria el llibre de la vida, no? El llibre aquest del que ens parla Apocalipsis i la paraula de Déu, de que Jesucrist té registrat els noms de tots els que li acceptem amb ell com el nostre únic Salvador. Quina meravella! Ell té un registre, no solament de qui som, de les nostres obres, del nostre caràcter, del nostre temperament, de lo que fem bé i lo que fem malament, sinó de les nostres decisions. De les nostres decisions. I diu: ei, aquest ha decidit formar part de la nostra família, la família dels justos, les famílies dels que accepten la redempció en Crist, nostre Salvador. I té aquell llistat, no? Tots els noms dels seus germans aquí a la Terra, no? Ell, com el germà gran que s'ha fet home i ha vingut a carregar amb els nostres pecats i morir per ells a la creu. Aquí has obert un tema que em sembla que és interessant i que tindrem que considerar amb aquesta sèrie de programes, ja ens posarem d'acord per fer-ho, que és el judici, perquè, clar, Déu no pot determinar aquest el salvo i aquest no el salvo perquè aquest em cau bé i aquest em cau malament. Tindrà que tindre un... no sé, quelcom amb què basar-se, o sigui, un judici just, una consideració seriosa per dir aquest se salva eternament i aquest no se salva eternament. Correcte, sí, sí, i arribarà un moment que això serà clar per tothom, perquè hi ha una cosa molt interessant en el judici de Déu. Tot el que estem visquent aquí a la Terra ho estem visquent precisament per tenir transparència sobre el benefici de la llei de Déu.
com és la millor opció de totes, fruit del seu amor incondicional per tota la seva creació i criatures, que estem aquí. Transparència pel damunt de tot. Sí, no, faig aquest comentari per la referència que tu ens has presentat del llibre de Daniel, que diu que molts que dormen al pols de la terra seran despertats per vida eterna i altres per vergonya i confusió eterna. Correcte. Clar, això té que estar dictaminat abans. Sí, sí. Correcte. Aquest és el moment en què Jesucrist ja té el resultat d'aquest judici i, per tant, ve, d'alguna manera, separar, no?, aquests dos grups amb dues resurreccions diferents amb unes conseqüències eternes, com tu molt ben has dit. Hi ha un controvèrsia una miqueta amb el personatge Miquel i el gran príncep d'aquest verset que hem llegit, i moltes vegades hi ha teòlegs que no estan molt afins a identificar Miquel amb Jesucrist, però la evidència del passatge del llibre de Daniel, en el que trobem contínuament al·lusions amb aquest ser diví, primerament com a príncep dels exèrcits, a Daniel 8:11, com a prínceps dels prínceps, a Daniel 8:25, com el Messies príncep, a Daniel 9:25, i finalment com a Miquel el gran príncep, a Daniel 12:1, com hem llegit, hi ha una evidència textual del mateix autor que, òbviament, està apuntant al nostre gran príncep Jesucrist. I aquesta seria tota l'esperança, resumint, perquè podríem ampliar el comentari, però resumint, l'esperança dels personatges de l'Antic Testament que van estar veient el futur amb certesa. Recolzats amb la fe, amb les promeses rebudes, hi ha un passatge preciós, no?, a Hebreus 11, que parla d'aquesta fidelitat i de les expectatives i de la fe dels nostres avantpassats a la fe. Mira com diu, tots aquests, fins morir van viure amb la fe sense haver rebut les promeses, sinó veient-les de lluny. I sent persuadits i abraçant-les, confessaven que eren estrangers i peregrins aquí a la terra. Ojalà que tots nosaltres aprenem una miqueta de l'exemple d'aquests avantpassats nostres que van tenir el goig, la serenitat, la templança, la paciència, però sobretot una relació tan íntima amb el Senyor que van saber caminar davant de grans tribulacions amb la certesa i seguretat de que no estaven sols, sinó que el seu Redemptor estava al seu costat i que un dia el veurien cara a cara, com deia Job, i amb els seus propis ulls, i el podrien abraçar amb les seves pròpies braços de carn. Volem acabar avui fent una reflexió, no sé si científica, sí, científica podria ser. S'estima que hi ha 2 bilions, també, de galàxies, cadascuna composta per milers de milions d'estrelles. I algunes d'aquestes estrelles tenen planetes que orbiten al seu voltant, igual que els planetes del nostre sistema solar orbiten al voltant del Sol. Ara, pensem en l'increïble poder de Déu que no només va crear totes aquestes estrelles, sinó que també les sosté i les coneix per nom. Llavors, si resulta que hi ha un ésser tan capaç, amb tant poder, que és capaç de mantindre, no solament de crear, sinó de mantindre tot això, és que no podem confiar en ell? És que no podem tindre aquesta esperança que tenien els personatges de l'Antic Testament? Segur que sí. Tot passa també una miqueta per la humilitat. No? L'ésser humà s'ha ficat en un puesto que no li pertoca. No? Hem caigut moltes vegades amb l'engany del gran enemic. No? No, no, vosaltres? Us ha dit Déu que no hi mengeu d'aquell fruit? No, no, sinó que sap ell que el dia que hi mengeu d'aquest fruit sereu com ell, no? Com a Déu. El mateix error que va cometre ell en el regne celestial ens ha contaminat amb aquest pensament. I l'ésser humà això ho ha comprat. Ho ha comprat molt ràpid, molt ràpid. La soberbia, l'orgull, l'ambició, tot això ens ha tacat d'aquesta malaltia tan greu, la més greu de totes, que solament té una vacuna. El pecat solament té una vacuna. I és la gràcia en Crist Senyor nostre. Molt bé, doncs avui acabem amb l'esperança d'un futur prometedor i ple d'esperança, valgui la redundància, basada en les promeses d'un que pot prometre el que promet amb la certesa de tenir la capacitat de complir les seves promeses. Ens tornem a trobar el primer dia
Gràcies, Joan Carles. Pues fins la propera. Una abraçada. Ha estat un plaer poder estar amb tu una altra vegada. Gràcies, l'Edgar, i gràcies també a tots vosaltres per estar aquí acompanyant-nos. Ens veiem.